Hola, sóc Otman Carune i ens trobem a QuitCat. A més del programa pilot i el teaser de QuitCat, hem realitzat un resum del que seria el nostre projecte. Amb el Pep Noguer ens espera un sorprenent capítol de la cuina volcànica d'Olot. No hi ha res més bo per la integració d'uns i d'altres que la cuina. És a dir, a la cuina sempre és un lloc on uneix. El fet de menjar, l'acte de menjar, és un acte que mai s'hauria de fer sol. I si es pot fer amb persones conegudes, si es pot fer amb amics, i sobretot, i en els temps que estem corrent, si es pot fer també aprenent la cultura d'altres llocs, jo sempre dic que la cultura on s'aprèn més és al voltant d'una taula. Per tant, jo sempre m'agradaria molt més aprendre la cultura parlant amb gent al voltant del menjar que no pas sense res. És molt més integrador fer-lo davant d'una taula. Salut! A casa nostra, Barcelona, la televisiva Mireia Carbó ens proposa de fer una cuina sofisticada i fàcil a la vegada. Un noi que és de fora, que està fent un programa de cuina sobre la cultura catalana. Com et sona? Em sona bé, em sona molt bé, em sona original i a més em sona proper. Crec que pot apropar la cuina catalana a gent d'aquí fins i tot. Jo trobo que si ho ensenyes fent passar una bona estona i que la gent rigui i que desconnecti l'estona que passen amb tu, doncs és la combinació perfecta. Doncs, per què no dir, això ho faré, aquesta idea m'ha agradat, la faré demà, ho provaré. Això, és donar idees i a qui no en sap, doncs ajudar-lo que cuini, però el que sap, donar-li idees, clar que sí. I amb el cuiner Enric Milla posarem la llum sobre el nou concepte del slow food, que està guanyant cada cop bona posició en els nostres àpats. Enric, ens veiem a QuitCat. Merci. Anirem a Lleida amb ell perquè ens ho ensenyi. Bé, dintre la nostra cuina és una cuina d'autor catalana, diguéssim una nova cuina d'autor, basant-nos en les noves tècniques, però sempre treballant el que és un producte de proximitat, de comprar directament al productor, i més d'un 60% de la carta és en producte ecològic. Diguéssim, en contra del fast food i reivindicar els plats tradicionals de la zona amb el producte local, que no siguin els aliments els que tenen que viatjar, sinó que som les persones els que tenim que anar a provar els ingredients, i basant-nos una mica també en el que és el plaer de la sobretaula, el menjar tranquil, el repòs, el saber d'on provenen aquests aliments que t'estàs menjant. D'aquí ens anirem al restaurant Miquetes Màgiques, on la Beatriu a la bar ens acostarà al misteriós món de la cuina macrobiòtica. I des de l'Escola Beyer de Barcelona, el professor David Lienas ens traurà el mar regust de la crisi fent una recepta anticrisi. Els cuiners, la particularitat que tenim, o jo crec que una de les particularitats que tenim, és que mai deixem d'aprendre, i com a professor m'ha passat una mica el mateix, no? És a dir, a l'hora de transmetre els coneixements que un té, t'adones que en saps molt poc i que necessites estudiar encara més per poder-los transmetre més. És un noi que ve de fora i que mostra les pel·lícules. Com et sona tot això? Home, em sembla molt interessant, entre altres coses perquè dedueixo que entre tu i jo podem fer cuina anticrisi, però a més amb una mica de cuina de fusió, no? És a dir, basant cultures, que jo crec que pot ser molt interessant. Tornant a Barcelona, farem una parada en el poble de Salt per conèixer un grup de dones molt actiu que està recuperant la cuina tradicional catalana. Es diuen les Cuineres de Salt. Avui estem al poble de Salt, la comarca del Gironès. Estic amb les Cuineres de Salt. He vingut perquè m'ensenyin què és el que fan, com s'ha creat aquest grup de les Cuineres de Salt i amb quina cuina s'identifiquen. Què és el que farem avui? Mongetes, amb cloïsses i esgarxofes. Li farem una picadeta, posem tot a la cassola, passi el xutxum i et podrà posar el plat. Això és de tota la vida. Això ja ho feien les nostres àvies, ja ho feien. La mongeta amb esgarxofes. O sigui, a tota Catalunya? A tota Catalunya. No és precisament d'aquí, no. D'aquí o... És la cuina sana, és una cuina de tota la vida. I, bueno, és la que hem fet sempre nosaltres. Doncs cada 15 dies ens trobem i mira, un dia fem una cosa, un dia fem l'altra. Totes som gent d'aquí al poble i, bueno, i els que vulguin venir poden venir igual. I mira, fem unes xerrades que diem nosaltres. Estic posant llimona perquè no s'oxidi, perquè si no es posarà ben negre i queda molt lleig. Has de posar aigua, julivert
i conforme vas netejant les carxofes, els hi vas posant a dintre. I després amb aquella mateixa aigua que els has posat en remull, els has de bullir. Però jo sempre faig amb llimona. El programa es tracta d'un cuiner que no és un cuiner que en sap de tot, com vosaltres, és un cuiner que està aprenent, que acaba de començar, que no és d'aquí, que és de fora, és immigrant, o sigui, una mirada diferent a la cultura culinària d'aquí. Ho trobo molt bé perquè és una idea perquè vegis el que aquella persona pensa de la cuina del puesto, del país que ha dat o del que sigui. No, ho trobo molt bé. Som Cuineres de casa. Clar, ja. Ara jo això li faig al meu marit i escolta, fa un dinar. El meu també. Li va encantar l'altre dia, li vaig fer i me diu al final, bueno, això és un 10, Vull dir que, esclar, jo a casa meva venen els meus fills, perquè tinc 3 fills, 3 nois, i a vegades venen a dinar i, bueno, mare, tot va molt bé, el que és l'hora del dinar, tot va bé, El meu crític és el meu net gran, que és Manel, i també aquell sempre m'ho puntua, Mira, avi, avui un 8, El meu net és molt sibarita a l'hora de menjar, li encanta el bon menjar. Sort que el jovent teniu una cosa, que les amaneres les feu però molt i molt bé, Sí? Ui, sí, jo trobo que sí. A veure, parlem de molts anys enrere, però molts. La dona no solia treballar. Estava a casa, cuidava la veïnada. Esclar, al no treballar la dona se cuidava de la casa. L'home treballava, era normal també que arribés a casa seva i toqués a la taula. Aquella dona s'ha habitat tot el dia a casa seva. Clar, és molt lògic. Ja ha canviat per bé, no? Per bé, perquè les senyores no van tan estressades, bueno, també hi van, no? Sí. Jo faig tot a casa, Però jo ho trobo molt bé, a veure, el que també ho trobo tan bé, i això que soc una dona, jo, és que hi ha dones que també se repanyen una mica, Gràcies per dir-ho. Però, a veure, vull dir jo, que el jovent heu adelantat molt, amb moltes coses, que jo no he tingut ni havia tingut mai. Però amb aquestes coses de nosaltres, fer dinars al vespre i planxava a la nit i rentava. Això, tu li dius avui a una noia i no, que em busquis per ella. Doncs avui, des del poble de Salt, amb les cuineres de Salt, hem fet una mostra de la cuina tradicional catalana, en aquest cas la cuina gironina, i bueno, això pinta que olora que